compra en leroymerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el Casal. ¿Qué tal, bona nit, benvinguts un dia més així al Casal de Telesafor, hem obert la porta i així, de sorpresa, ens hem trobat a una gran companyia. Hem convidat els presidents i membres de l'executiva de Les Falles de la secció primera, este Casal de Telesafor. Ens interessa moltíssim anar a poc esbrinant tots els projectes que tenen les diferents comissions, les 23 comissions de la ciutat. El divendres parlàvem amb els presidents de la secció especial. Avui és el torn de primera, que és una gran secció que aposta moltíssim pel monument i avui volen saber els seus projectes. Anem a començar presentant de la meva dreta a l'esquerra i Ximo Barber, membre de l'executiva i a més tresorer de la Falla Roig de Corella. Què tal? Bona nit, benvingut. Hola, bona nit, José. Moltes gràcies per molt de gust que estigues així amb nosaltres esta nit. Anem a passar a una gran falla també, com és la Falla Màrtirs. Blanca, molt bona nit, benvinguda. Bona nit. Blanca López, que ella és la presidenta de la Comissió de la Falla Màrtirs. A la meva esquerra, Falla Beniopa, ahí està Juanma Gilaber. Què tal, Juanma? Bona nit. Bona nit, moltes gràcies. I per últim, anem amb el gran Miss Enrique Marzal, membre de l'executiva de la Falla, de la Comissió de la Falla Grau. Benvingut. Sí, sí. Gràcies per estar esta nit amb nosaltres, així, a este col·loqui que anem a oferir-les al Casal. Anem a començar presentant falla per falla, comissió per comissió, els projectes d'este 2022, perquè segur que em van a donar moltes sorpreses. Comencem per la Falla Roig de Corella. Ximo, contàs un poquet com ho porteu. Després de la pandèmia ja han passat les falles de setembre i ara sí que ja estem immersos directament a aquestes falles que estan ahí, al costat. Com està per ahí l'assumpte? Pues bueno, José, ara de moment jo crec que com tots els companys des que estem així i els que passaran, pues estem en un moment certament un poc d'incertidumbre, efectes de... sí que és cert que ja tenim els permisos, tenim en principi projectada unes falles paregudes en certa manera a les que a les últimes que van conèixer en el 2019, no les de setembre perquè tindrem horaris nocturnes i demés, però sí que estem en un poc d'incertidumbre, també provoca tot això que la gent estiga, pues, òbviament, per tota la variant esta que ha infectat a molta gent, pues, està menys participativa, està, pues, més temerosa, que és normal, però la labor de l'executiva i la labor des que estem un poc al capdavant de la falla és intentar manejar i tornar a arrencar per fer un poc la il·lusió en aquest cas de les reines que han volgut ser ara en aquest exercici 2022 i realment seguir en l'estela, perquè les falles tenim que seguir. I el que sí que és cert, i per mi és un halo d'optimisme, és que en plena ola, ara per exemple en desembre i este passat gener, passats Nadals, les restriccions respecte a l'hostaleria, respecte a les sales de festa, no hi han hagut com a tal. Sempre se mos ha equiparat des de setembre, mos diuen que nosaltres, igual que les sales de festa, les discoteques i tot això, però és un poc l'halo d'esperança de dir sí, un poc d'incertidumbre, però per altra banda, creguem o esperem que sigui puguem fer, conforme ja va dir l'alcalde de València, Joan Ribó, de dir fer unes falles pues, lo més normal possible, perquè a més depenent de la supervivència de la festa. Les falles en setembre les van tindre que fer, moltes falles van pagar doble quota o van pagar quota i mitja, cada un conforme va voler estructurar-se la seva economia, però es van traure endavant en un exercici, depèn de també cada falla, un poc estirat, i de fet aquest estirament va ser pues, per cobrir les pèrdues que ha suposat, per exemple, plantar una carpa, no poder fer barra, no poder fer moltes altres activitats. I sí que és cert que unes altres falles d'aquest tipus, no sé jo si les falles serem capaços d'aguantar, perquè també al final l'ajuda que vam rebre, sí que vam rebre alguna ajuda,
però tampoc va ser de dir en això mos salvem. O sigui que agraïm tota ajuda, per supost, dels estaments públics, però tampoc va ser ninguna animalada, conforme si va ser en València, i d'aquesta manera pues, sí que necessitem les falles el més normal possible i per a poder portar endavant els projectes de cada falla. Vosaltres en concret bé, teniu el llistó molt alt perquè les passades falles vau guanyar aquest primer premi, si no recorde mal. No. Vam guanyar, per nosaltres era un primer premi, perquè per nosaltres era el segon premi de secció primera. Sí, de el primer premi el va guanyar Corea, els dos primers premis. Però nosaltres el segon premi de la Falla Gran es va fer molta il·lusió, un premi molt treballat, i el nostre objectiu com a falla monumentalista, que és la Falla Roses de Corea des del seu inici, així estic jo acompanyat de fallers, que la més jove sóc jo. Sí, però o sigui, els quatre aposteu pel monument 100%. Sí, però home, està el Grau, està Martí, està venia per falles molt més anys, molta més trajectòria, i nosaltres des de la poqueta trajectòria que tenim, que ara sí que tenim 25 anys, sempre hem apostat per la falla. Crec que és l'objectiu principal de totes les falles, fer la falla el més gran possible, no descuidant els altres aspectes, però sempre fer falla. I el nostre objectiu, el d'esta executiva, és mantindre-nos. O sigui, fer una falla digna de primera secció, una falla gran digna de primera secció i una falla infantil digna de primera secció, poder competir i aspirar a tot, per què no? Falla màrtirs. Blanca, bona nit. Contam un poquet, perquè vosaltres sou una de les falles més nombroses que té la ciutat de Gandia com a comissionats, i tal vegada aposteu també moltíssim pel monument, esteu al centre de la ciutat i teniu segur un projecte important per davant, no? Sí, la veritat és que sí. Bueno, jo, com ha dit Ximo, jo crec que el 2022 és l'any un poquet de l'esperança, no?, i de la il·lusió, i de tornar un poquet a lo que és l'exercici faller durant tot l'any, intentar fer coses, intentar arrencar d'una manera. La pandèmia sí que ens ha fet molt de mal a títol econòmic i també a títol de fallers i falleres. No? Nosaltres som una falla prou nombrosa, però és de veres que hem perdut a lo millor pues, gent que s'ha desvinculat o que no ha tirat tant de menys la falla en este any i mig, no? Que a lo millor. Però bueno, jo la veritat és que note a les falleres de màrtirs que continuen i que ens han recolzat en el 2021 i en este 22, amb moltes ganes de convoi, de festa, de passar-ho bé, també en ganes de fer feina i participar. I sí, portem uns bons projectes de monuments. Nosaltres vam contractar els monuments del 2022 en estiu del 2020. Ja ho teníeu programat en previsió? Sí, bueno, l'executiva en aquell moment vam decidir i vam pensar pues, bueno, contractar els projectes dels monuments del 2022 per recolzar els artistes. És una decisió que vam prendre i portem 2 anys pagant els monuments que plantarem en març. La qual cosa, això afecta a la gent que paga les quotes? Heu augmentat les quotes? No, les quotes han sigut les mateixes, però vam continuar pagant les quotes tots els fallers i falleres. La mateixa número de quota, sí. A pesar de la pandèmia, no? Sí, per contractar, entre altres coses, a part de pues, bueno, aguantar el casal i tot, per contractar els monuments i començar a pagar en agost del 2020. Vení, opa, Juanma, bueno. Una gran falla també que aposta pel monument i que sí que vosaltres, això sí que ho heu modificat, veritat? Les cotes sí que les heu rebaixades, i quin és el projecte que té este segon any de Juanma al front de Vení, opa? Conta'ns. Pues nosaltres és veritat que les cotes a l'inici de la pandèmia ens van reunir l'executiva i van dir que no podien cobrar un 100%, la van rebaixar un 40% i d'aquesta forma, pues, igual que a Fe Blanca, van contratar un monument per al 2022, per a poquet poder anar pagant-lo, perquè no hi ha unes entrades de diners que pugues pagar una falla en un any. És molt complicat. I res, nosaltres la veritat sí que este any, per les circumstàncies, per la pèrdua de fallers, que hem perdut molts fallers en el 2021, no anem en un projecte tan voluminós o tan costós com hem fet fins ara, però és una falla digna, que nosaltres la treballem molt, per Morant també està al capdavant del tema del monument, i estem molt orgullosos de poder plantar
que ja és dir prou poder plantar en la plaça després de tot el que... A pesar de no tindre tal vegada, i ja implica a tots, aquests actes que recauden molts diners, no? Com, correcte. En aquest cas venia pel Porrat, en el cas de Màrtirs, qualsevol, o Roig de Carolla, qualsevol sí. acte que la falla normalment antes beneficia, n'hi havia, no? N'hi havia unes entrades grans que en pràcticament des de les falles antes de que es tancara tot, no han rebut ninguna entrada, estaven vivint soles, de les quotes que rebien dels fallers i en això no pots tirar. I més nosaltres que li van rebaixar un 40% perquè no se mos anara la gent i en Caixina van perdre pues, pràcticament la meitat de fallers. Falla Grau, també un barri amb molta solera a les falles de la ciutat de Gandia i per supost Enrique Marzal, molt bona nit, benvingut. Bona nit. Des de la falla del Grau passa que jo crec que com totes les falles no? i sobretot en primera que costa un poquet tirar avant, però com ho porteu vosaltres ahí al barri marítim? Com ho esteu gestionant la tornada, la posada a punt, el pues tornar? Està costant un poquetet per lo que han comentat abans, perquè les persones, que som uns animals de costums i les solen canviar molt ràpidament, estos anys que no han tingut la costum d'anar al llar, a sopars divendres i d'això, les persones estem canviant per uns altres hàbits i entonces estem notant que ens està costant el tornar a recaptar, a recollir, a replegar els fallers que a poc han anat disseminant-se en altres festes, associacions, familiars, a lo millor no una altra associació ni fallera, però això estem notant que està costant un poquet, el fallero s'ha desapegat un poquetet. Respecte del monument, quan vam començar tota aquesta desgraciada època, nosaltres sempre havíem pensat, sempre no pensaves mai que això anava a durar el que anava a durar. Entonces vam fer el projecte, quan vam veure que això anava, pues, gràcies a Déu, els falleros de Grau van respondre tots molt bé, molt bé, molt bé. El primer any de la crisi van pagar tots la quota íntegra i aquest any hem rebaixat, com ha fet Beniopa, un 40% la quota. I això ens ha permès, entre els dos anys, en cavallatges dos, pues, han pogut fer un monument, dos monuments, el major i l'infantil, jo penso que molt bons. Més bons que el dels tres. Quan siguin al carrer, ho veurem. Ja ho veurem, al carrer, ho veurem el proper. No, però la veritat, si un no està content del monument que té, penso que ja és un bon reconeixement de que la feina que està fent, perquè potser jo el trec i dic, che, que falla més guapeta tinc, i vaig a veure la d'ell i dic, carai, la meua s'ha quedat a no res veient la d'ell, fins que no estiguen ahí no podem saber-ho. Anem a parlar de la primera secció. És una secció amb molta solera. Vosaltres, en aquest cas, han hagut falles que han entrat, altres heu eixit, heu baixat a segon, altres a especial heu pujat i després heu baixat. És a dir, parlem d'esta primera secció. Ximo Blanca, Juan Mau, Enrique, què destacaríeu d'esta secció tan peculiar? Bueno, jo, com puc fer un poc, nosaltres hem fet un poc l'ascensor, jo vaig entrar en la falla de... en la delegació de Falla, principalment, junta a Lluís Colomina, i òbviament Lluís ja no està, però vam entrar en tercera secció i veus la diferència de com contractes una falla. Sí que és cert que n'hi ha que tractar-les totes per igual, però estàs en una tercera secció i els teus competidors, moltes vegades, si tu cuides molt la falla, pues sempre vas en el mateix pressupost, una miqueta per davant del que no es cuida la falla, perquè la falla n'hi ha que cuidar-la molt. N'hi ha que cuidar-la molt, la crítica, els cartellets, com posem la figura, com tal, si no és en plan deixem, soltem ninots i ja està. Després, en segona secció, torna a passar el mateix, tens que cuidar encara més la falla i una vegada vam votar a primera fa ja 3 anys o 4, vam estar un any, com en dic jo, per accident, per el tema este dels puntatges, però no teníem força per estar en primera, sí que és cert que els altres anys que havíem estat en primera sempre hem estat, i per sort sempre hem aconseguit un guardó per a la comissió. I això el provoca, a més, que any rere any intentes superar-te, perquè sí que és cert que l'estar en primera en quant a lo que és el monument t'implica una implicació major en lo que és la confecció del projecte. Ja no sols només vas a l'artista, el presenta el que siga o parleu de lo que siga, pues així està, no, n'hi ha que seguir la falla, n'hi ha que estudiar bé les escenes, n'hi ha que intentar buscar dins de la possibilitat de cada taller
que aquestes figures representen, no els ninots plans que diguem que no representen figures, sinó que representen o tinguen la caricatura del polític de turno al que vulguis pues, un poc espavilar, per dir-ho d'alguna manera. I això és el que implica un poc, per a mi, el que és el monument en secció primera. El resto d'activitats venen un poc en... També fa que a l'estat en primera tingues que buscar aquestes activitats que enguany s'han quedat un poc orfenes de que no han pogut fer-les, de poder recaptar diners, però tens que manejar-te més per a poder recaptar diners per poder-li pagar a l'artista, que té la mala costum de voler cobrar tots els mesos. Però sí que és cert que implica això, i és un repte. Jo crec que és un repte per a tots els que estem ací, estar en primera secció, que és el... Davant està especial també jo crec que requereix unes condicions, per exemple, també pense que el barri, per exemple, té que estar condicionat, és, per exemple, una falla com la meua que està, podríem dir, en l'extraràdio, està fora de la ciutat, és complicat el tema d'esponsors, és complicat tot, falles com les que estan en el centre, que són les quatre que estan en especial en aquest moment, és molt més senzill que una marca vulgui ajudar-los en un patrocini, perquè òbviament, encara que són d'especial i tenen la falla més gran i més bonica, no hi ha ningú tipus de dubte, però la visualització i el canal és més gran. Mm-hmm. Això també implica que hi ha més botigues, hi ha més comerços, hi ha més tot. Entonces, és un vot molt, molt important poder arribar a especial, però ja el dic, nosaltres orgullosos de mantindre-nos i de fer front així, en l'extraradio que dic jo, que estem així apartats, que no és ninguna excusa, tot el contrari, el que sí que anime a que no posen com a excusa no tindre una bona posició per a dir, no, és que si jo sóc del centre me'n tinc que anar a seccions més relegades, no. Jo crec que tot treballant per part de tots els fallers, des del que paga la quota fins al que col·labora i demés, se pot estar en primera secció i plantar el monument pues, lo millor possible i cada vegada més digne. Fer una bona gestió dintre de la comissió, no? Fer una gestió neta que tot es vagi al seu lloc i al final tot el món també col·labora d'alguna forma, no? En Martis, per exemple, la gent també s'involucra, però estar en primera, vosaltres baixeu d'especial a primera, també feu l'ascensor, però pa acabant, pa carrere... Nosaltres sempre han sigut una falla de segona. Fins el 2005 érem en segona i en 2006, que és quan ma mare va entrar de presidenta, en el seu equip van dir anem a una primera. I no el cregues que tots volien, la meva falla és molt de... érem falla de segunda. O sea, per exemple, jo estic d'acord amb Ximo, no? Al final les falles són els monuments, n'hi ha que ser monumentalista i no totes les falles tenen la mentalitat de tots els fallers i falleres. A lo millor la meva falla del 100% de fallers, no ho sé exactament, però potser un 40% és més monumentalista. No, la meva falla no és... Que ja és important, és a dir... Sí, i ojalà potser foren el 80%. No, nosaltres vam pujar a primera, després vam caure en especial un parell d'anys, un per el primer any de les puntuacions, després vam estar en el 2015, vam competir, després en primera, el primer any meu de presidenta vaig estar en especial, també vam... Bueno, vam guanyar els dos tercers i els deberes que el meu delegat de monuments és Borja Alberola i ell té el seu equip i és una persona que porta molts anys dedicant-se a això i cuida molt el que ha dit ell. O sigui, cuida molt tot, els detalls, la crítica, l'inxan i gràcia. En primera, nosaltres sí que podem manejar-nos en un pressupost uns anys a lo millor més pujat i uns anys més, depèn també molt de la situació, però sempre estàs en X quantitats de diners i podem competir. I estar ahí, per el tema de les seccions és molt important, no? Perquè la gent, els fallers, els presidents, quan en seccions més baixetes, en el mateix pressupost tenen més premis, no? Tal vegada, per això, el de les puntuacions, per a clavar-se en seccions, tan renyit moltes vegades, moltes falles d'especial que volen estar en primera i viceversa, és a dir, la controvèrsia, no? Un poc de on estar per aportar-me més premi. Però tal vegada també cuidant el monument, no? Sí, jo ja no penso que sigui per emportar-me més premis, sinó per poder competir. Mm-hmm. Jo, per exemple, l'any passat jo tenia dos monuments molt dignes i tots estaven molt contents, però em vaig portar el tercer de la falla gran, que Ruiz de Corea, per exemple, va guanyar el segon,
i el segon de la falla infantil, però jo podia competir en les altres falles de la meva secció. Uh-huh. No, jo per lo menos estava ahí, com sempre. I quan es planten, el que ha dit Enrique Marzal, ja depèn de la resta de comissions i de tot. Però per lo menos poder competir. Competir, Juanma, en el teu cas, creus que les seccions ara mateix, conforme estan distribuïdes, vosaltres en primera, tant vosaltres com ells, creus que són justes o penses que hi ha alguna forma de reajustar algunes comissions? A veure, jo crec que totes les comissions treballen en les seues possibilitats, uh-huh. però és veritat que el que estàvem dient, una falla en veritat és monument. Després del monument sí que ve la festa i tot, però és de lo que tractem. La falla és lo que tu plantes al carrer i tindré no lluitar o no treballar lo suficient perquè nosaltres estem en primera i mos costa la vida estar en primera. Mm-hmm. Nosaltres una falla que hem estat en seccions més baixetes estem més tranquils, mm-hmm. però apostem, van dir, tenim a Jesús, tenim a Pep Moranyes, van dir, anem a apostar més per monument, que és de lo que es tracta. Jo puc estar perfectament dir, va, pues, comencem a baixar, me'n baixa quarta, mm-hmm. no me gaste diners i vis de lo més tranquil, però no es tracta d'això, es tracta de lluitar mm-hmm. per el teu monument en les teues possibilitats. Està clar que no vas a quedar-te diguent-li diners a tot el món, mm-hmm. però tens que lluitar un poquet i fer l'esforç, sobretot és fer un esforç de treball. Com bé havia dit Ximo, sou una falla d'esta radi, però no per això teniu que tirar massa enrere, tot el contrari, cuidar el monument i tant Roig de Corella com veníeu per fer un gran monument, la qual cosa és digna. Igual que el Grau, que ara anem amb Enrique, el Grau fa un gran monument que tal vegada està lluny del centre de la ciutat, però que teniu una repercussió important, cuideu moltíssim el monument i competiu. Al mateix temps, sí, molt en primera. Sempre ens hem plantejat que la falla ho és tot en la falla. I contestant-li un poc a Ximo, si Ximo és extra ràdio i jo estic en l'estranger. Per comparar un poquetet. Entonces, és evident que el centre de la ciutat comporta una sèrie d'avantatges que els extra ràdios no els tenim. La gent sempre bull per el centre de la ciutat i en un momentet pues, va una falla a l'altra i té un recorregut molt, molt bo. Tal vegada, per aquest motiu, els de fora, els de l'extraràdio, deuríem d'intentar fer més bones falles, més grans, més monumentals, per a intentar apropar a aquesta gent que sol ser límit al centre a dir-li que també hi ha altres falles, que també hi ha altres opcions que no són lo del centre. Sí que és de veres que n'hi ha que cuidar molt l'entorn de la falla, jo sempre li dic que això, els avaloris de la falla, que són tots els complementeix que posem, pues, fer el cartellet més guapet, perquè tot això, vulguem que no, al final agrada la vista de la falla. Uh-huh. I quan uno veu una falla, pues, tot això, perquè l'entorn d'una cosa és molt agradable. Quan jo moltes vegades poso la comparació de que si anem a menjar a un mateix restaurant i a tu te posen una taula en un mantel de tela o un mantel de paper, un plat de plàstic, un plat de porcelana en coberts i el posen el mateix tros de carn o peix, està molt més bo el que està en la tela que el que està en el mantel de paper. Per què? Per tot l'entorn que comporta, perquè no sols menja la boca i el gust, sinó mengen els ulls, menja... Psicològicament, no? Es dona aquest factor extra. Entonces n'hi ha que ajudar en aquests poquets puntets un poquetet més a que la falla siga més agradable, sobretot en el apartat d'Ingenieria i Gràcia, on totes aquestes cosetes pues, deuen de puntejar un poquetet més. Mm-hmm. Algú de vosaltres heu pensat en pujar a especial? Bueno, en el cas de Blanca ja ho ha aconseguit alguna vegada. Jo voldria pujar a especial, però no arriba. Però no, com a repte personal no de la comissió, és a dir, no sé ni si ho plantegeu, no? No, és un error no plantejar-se-ho. O sea, jo ho dic obertament. O sea, no plantejar-se-ho és un error de dir estic ací i este és el meu màxim. Al fil de lo que, i agarrant la pilota de lo que diu Enrique, dic, jo estic d'acord que quan més grans siguen les falles, recordem la falla de Nou Campanar en el seu moment, que més extraradi no podia ser de València, però agarrava moltíssima gent, òbviament era un tipus de falla que estava, com dir, patrocinada, òbviament, però
si fas falles bones fora, en l'extraradi o fora del centre de la ciutat, la gent anirà a veure-les. Això està clar. Objectiu, o sea, òbviament no pots dir-te jo d'ací 3, 4, 5 anys, no. Però sí que jo moltes vegades ho dic, si dins de la meva falla, si jo fa 25 anys estava en tercera secció, perquè d'ací 25 anys més no puc estar en especial. O sea, no marcar-nos, hemos llegado aquí y esto es nuestro límite. No. Perquè conforme estem dient tots els que estem així, si l'objectiu és fer la falla cada vegada més bonica, més gran, en una bona gestió, tots sabem que al final els préstamos hipotecaris que tots teníem en el seu moment de quan van comprar els casals, en les subvencions, pues, poc a poc van acabant-se. A vegades pues, la falla per distintes necessitats necessita fer un préstamo, pues, reforma o el que siga, però ja no és tan gros com en el seu moment era el préstamo de l'adquisició del casal. Pues és també un poc veure la gestió de cada falla, intentar gestionar millors recursos o inclús apostar, si antes apostaven per deixar. Però això és una decisió de l'assemblea de la falla quan s'aprova el pressupost. Dius, mira, jo antes destinava de tot el que agarrava en el llibret, m'ho gastava en el llibret. Pues igual dius, pues, tot el que guanya que en el llibret destina una partida per fer un llibret amb bones fotos, una bona explicació, un bon tal, i com jo no tinc l'equip o no tinc la gent preparada per a poder pugnar o poder entrar dins dels premis del llibret, pues això és diners a la falla. I així qualsevol activitat hi vas apartant i com a objectiu sempre tens que anar millorant. O sea, plantejar-me, jo ara no, ni molt menys, ni d'ací 5 anys vista, però igual d'ací 25 anys perquè pot no. Pot ser que sí. En el tema que està comentant Ximo, és molt complicat. Econòmicament el portar una falla és com una empresa, és igual que una empresa. Tens uns centres de cost, tens uns ingressos, uns gastos, però pense que en una falla per a poder-la pujar de monument primer ens hem de creure els falleros que volen pujar de monument. Exacte. Perquè claro. Per a aglutinar els falleros, per exemple, a ell li agrada millor la cabalgata, llavors ell voldria fer cabalgata en vez de falla i tu, que som tots de la mateixa falla, parle. Exacte. I tu preferixes el festival, doncs vaig a dedicar-li, clar, gràcies a que a ell li agrada la cabalgata i a tu el festival, jo tinc dos falleros més que m'ajuden a continuar fent el monument més gran. N'hi ha que saber combinar tots aquests sectors de la falla per al final entre tots fer una pinya forta per a poder pujar a especial. Especial. Si podem. Blanca. No res, que jo és el que estic en Ximo, per què no? Que jo tot el, no sé si els meus amics d'especial ho hauran dit quan anir, però tot el món diu Martis a especial perquè la falla és molt nombrosa. Les quatre de Martis no són. O sea, sí, a lo mejor tenim més falles que altres comissions, però les quotes no són més no són altes, efectivament, que els ingressos de quotes no són excessivament, no són per a plantar monuments en especial. I ara venim de lo de la pandèmia, que econòmicament, jo no sé, jo crec que en general totes les falles sí que jo vull donar les gràcies a tots els falles que continuen pagant les quotes, però que està costant molt. Està costant molt. Arrancar o buscar més publicitats, més sponsors, que també és de veres que n'hi ha empreses que estan la resposta és molt bona, però que no tens aquesta facilitat d'ingressos en les festes com teníem. O sigui, no és un bon any, a lo millor, l'any que ve, per a dir que sí, que si en toca, pues, mos quedem amb anirem a especial. I però ja que, està, no? Que conforme estem econòmicament, venim de la pandèmia, a lo millor sense pandèmia t'haverà contestat una altra cosa, t'haverà dit, pues igual Martis sí que diu, és el moment de pujar a especial. Saps el que vull dir? No obligats, sinó per nosaltres. Juanma, què podíem dir-li al faller que per la pandèmia ja no pot continuar, o simplement s'ha desmotivat, ja no econòmicament, sinó que ja no té aquesta mentalitat fallera perquè bueno, pues, s'ha desvirtualitat amb tota aquesta enfermetat. Què podem fer per arrastrar-lo de nou? Fer la falla, fins ara estem intentant tirar i fer lo que els actes de la manera més segura, més intentar fer-lo el més normal possible, però és veritat que si aquest faller no torna o no ve un divendres a sopar al casal, no s'acosta a fer cabalgata, no
nos interesan vindre a millor agarrar lotería o lo que siga, la falla no pot continuar. Nosaltres vivim d'eixe faller i necessitem que eixe faller faça que la falla puga viure, si no és impossible. Se seria dir-li un poc que torne... Que torne, per favor. I que treballe, no, no que torne ni paguen la quota ja o no, sinó que l'esforç de tornar a treballar, no? Que tornar a agarrar les ganes de... del fill al cap de fer festa, perquè tu estàs fent bé siga complements per a el dia a la planta a ficar-los, o bé estàs fent un festival, o l'equip de llibret, o qual... i és com bo, i ara pràcticament nosaltres en el que és Beniopa, en els apartats de tant de llibret, o de, hem passat de tindre a lo millor un grup nombrós de 5 persones que porten un llibret a que m'ho porten 2, o una cabalgata de que la porten 10 persones, en lo que es portar-la, la porta una persona, igual que el festival i tot, i això fa convoy, fa falla, i és lo que després veus reflejat en els dies que venen. Que és complicat, però que al mateix temps, perquè no se pot donar, no? Que la gent torne i que s'habitue a tornar a la falla. I és divendres, no? Perquè pareix algo que s'ha quedat ahí, però els divendres el tornar en el bocata, a la falla, en els cacaos, en els amics, a sopar, pareix que també s'ha desvirtuat un poc, no? Tal vegada, jo no sé... N'hi ha que reambientar, és el que se diu, n'hi ha que reambientar, n'hi ha que reeducar les persones a que tornem a agarrar els hàbits que teníem. O sigui, jo sempre he dit, continuo dient-ho, que el ser fallero és una forma de viure. N'hi ha que tens la satisfacció de viure per crear, ajudar a crear una cosa junt amb els teus fallers, amb els teus companys de la falla, pues, que avui me cabrejaré amb tu i demanem ell, però no és un cabreo, és una diferència d'opinió i després ens fem la cervesa junts i ha passat tot. O sigui, ja no n'hi ha ninguna malícia, ni, encara que en totes les falles n'hi ha grupets, però parla de la malícia o del recel, de que tu has fet, jo no, allí som tots un grup, tots fem, tots aportem el que tots podem, però n'hi ha que més o menys donar-li un poquetet a cada fallero el que ell vol fer per a que ho desenvolupi, i entonces aixina fa pinya, fa costat, i entre tots pues són 4 pinyes que fem la falla en alt. Perquè si tots no ens reeduquem a ser falleros, pues algunes falles podríem passar-ho mal. Arriba el 16 de març i arriba el dia en el que passa el jurat pel matí i, per suposat, el dia de nervis. Vosaltres, dintre de la comissió, dintre de la secció, estem tots de primera, sí, esteu tots des de primera. És a dir, aneu a veure les demés falles o ja us han dit? O com va aquest dia o aquesta nit? Jo, perquè també el dia 15 per la nit és un dia també per esbrinar. Jo crec que la volteta la donem el 15 per la nit. Ara el grau és més complicat, no? Però no, bueno. Però algú tenim que passar fotos, jo vaig, les envies... Jo tinc costum d'anar a veure les, si no totes, quasi totes, el dia 15 per la nit, el dia 14, el dia 15, i sobretot el dia 16 de matí me'n vaig a veure les falles perquè m'agraden molt les falles. Però ahir ja feu un poquet el càlcul i sabeu més o menys qui s'endú el primer, qui el segon i qui el tercer, o un poquet... Ahir és quan t'emportes la sorpresa de que jo tenia la millor falla de Gandia, però he vist la de Beniopa i dic, hòstia, la de Beniopa és més bona que la meua. És que n'hi ha que ser molt crític a l'hora de... I entendre molt, no? Imagina't poder dir, aquesta falla és millor que la meua, i punto, i és millor i ja està, i és aixina. Jo la veritat que a part de això que el delega de falla, junt al meu equip, jo farà ja 4 o 5 anys que no pegui ninguna volta. Primer perquè acaben tard de plantar, de rematar i tot això. I en segon lloc perquè he après que el millor premi que puga tindre és que el dia 15, quan i no ho dic per dir-ho, sinó ho dic perquè ho sent de veritat, és que la falla estiga guapeta, que estiga bonica, i els fallers, que són tots els que han contribuït, diuen, mira, estic content de la falla que tinc, perquè a tots ens ha passat que hem pensat, després de pegar la volteta, en l'objectivitat màxima que nosaltres ens hem cregut que la nostra era la millor, i després, zascarrazo. A tots ens ha passat. Entonces jo ja he optat, no? Ja he optat que el que me tinguen que donar bo és, i no m'han furtat res perquè mai ho he tingut. Entonces, si me tenen que donar el primer, de puta mare. El segon, de categoria. El tercer,
de categoria. I el quart ja te cabreges més, però bueno. Clar, millor passa... no fer-se expectatives, no, tal vegada, perquè... No, exacte. Jo a vegades m'he fet expectatives i he dit, ostres, quina falla este any. I no t'has endut premi i dius, no pot ser, com es menja això? És impossible. No, a vegades... Però després... clar... No, però si tu no t'endus el premi que esperes, quan recapacites per callar dins de tu, fas a veure en què m'he enganyat la meva comissió per a no tindre premi. I llavors comences a analitzar, per exemple, l'àrea que ha tingut el primer premi i jo no n'he tingut, i en lo millor mira, pues mira, és que el ninot eixe té una simpatia més que el meu, o és que l'acabat està millor que el meu, o és que el... i al final ja llevant eixe amor que tens a la teua falla, analitzes millor i dius, pues he fallat ahir, allà. Això és, pense que és bo el ser capaç d'analitzar-ho en tota tranquil·litat i saber on t'has enganyat per a l'any que ve no fer eixe error. Però independentment d'això, que sí que és cert que també pot passar, però acabant, quan veiem totes les puntuacions, val? Perquè venen 5 persones, ara venen jurats de fora, que igual la visió que tenen de la falla és distinta a la que puguem tindre ací, la crítica costa més d'entendre perquè no són d'ací. Jo he vist puntuacions de falles que han guanyat el primer premi a tindre l'últim premi de la secció. Entonces, dius, això, per molt que li peguem la volteta de dir, no? I este perquè m'ha donat a mi l'últim premi, que dius... Puntuacions, clar, sobretot en primera secció, perquè la setmana passada parlàvem en secció especial que més o menys ja sabem com funciona, no? És a dir, veus la falla, saps com és, les diferències són més grans, però en primera que hi ha molta igualitat, que és més equitatiu tot, no sé. Sí, de fet, les puntuacions en primera l'any passat, pensé que va guanyar Corea, després va eixir, jo estava, que vaig quedar un punt de Corea, després Martí estava a 2 o 3 punts, venia, o sea, les diferències són molt xicotetes. Entonces, el anàlisi posterior en què tal és, a vegades, tècnicament podrem dir objectivament la falla està igual de bé la meua que l'altra, però ve una persona que té un gust i al final, per molt que no vulguem, el que hi ve de jurat pot ser tot objectiu possible, però dins d'aquesta objectivitat tindrà una subjectivitat. I això serà la que farà decantar la balança. Jo, la meva opinió, o el que jo faig des de fa ja 3 o 4 anys és, òbviament, me passen fotos, me diuen, me comenten, me tal, però dic, mira, jo vaig intentar deixar-la fet el més guapeta possible, que el faller estigui content, i si mos premien, de categoria, si no, l'any que ve més i millor. Clar. Vosaltres sou els que aneu, per exemple, al taller on estan els ninots i consulteu un poquet en com va l'elaboració del monument o no, deixeu la confiança totalment. Jo potser vaig una o dues vegades a veure els artistes, però jo és de veres que tinc confiança plena. A Borxeta, en el meu germà, en Carlitos, en uns quants més, que confiança, però sí, més no, que plena. Normalment n'hi ha que anar a veure, perquè potser tu tens una concepció de... Anem a veure, parlo per lo menos de la meva falla, de la meva comissió. Nosaltres no tenim el poder econòmic per anar i dir quin tipus de falla vull. Jo tinc que anar i l'artista m'ensenya per lo menos lo que és el cadafal i el remat me l'ensenya. Vaig sí que tinc la capacitat de poder decidir-ho. Basant-me en això, després tinc que fer el guió de la falla. Basant-me en el que ja he prèviament vist. Entonces sí que ahí, pues al millor els encarregats de la falla ens assentem i diuen, pues mira, anem a criticar i te fas una relació de crítiques. I entonces busques, quants ninots tinc? 15, 10, 12. I entonces procures que l'artista te faci els ninots segons a la teua crítica que penses posar, fica't que estem parlant al millor de maig, juny, juliol, i estem pensant en una crítica general, però que quan s'apropa març, pot canviar. Clar, perquè jo tinc que criticar l'últim per a poder tindre el premi, per exemple, de crítica. Exacte. Local, o que la gent se vega com és una cosa que ha passat no fa molt, en si sent, mira, ja han plasmat això en la falla. Clar, eixa picardia, eixa xispeta és el que a vegades... Clar, en este cas, Blanca i Juanma, que ja tenen contractat fa 2 anys la falla d'este any en concret, o fa any i pico, vosaltres s'arrisqueu un poc a estar un poc desfasat, no? Sí, no, però jo, la meva delegació de monuments... Sí, s'encarrega, sí, no? Va tots els mesos i és el que diu Enrique. Això va actualitzant-se. Mira, la part de baix, totes les escenes poden anar canviant. És igual que ara han tingut les falles guardades i ha canviat molt i crec que
tots a les falles que van plantar en setembre ens vam adaptar i van canviar crítiques, van canviar no sé què, perquè jo tenia la setmana d'antes a Pep Morant canviant tot i ens vam portar de crítica local. Molt bé. Procures agarrar la cara d'una persona que un bon dia vas criticar lo guapa que era i ara com a cosa canvia, pues, li veus els defectes i critiques tot el contrari, perquè s'adona la circumstància de que ha canviat i entonces procures buscar-li en vez de les virtuts pues els defectes. Després de la pandèmia, si no ens han estat guardats molt de temps en magatzems, imagine que hauran hagut desperfectes i que haurà hagut algun impediment, alguna coseta que haurà fallat, imagine, no? Tot això s'ha vist reflexat després en el monument alçat, plantat, ha obtingut conseqüències negatives en aquest aspecte o no, o s'ha respectat un poc? Nosaltres, bàsicament, el que ens va fer mal va ser la pluja. Nosaltres la falla la teníem perfecta, també la teníem guardada dins del taller de l'artista faller, ell sí que ens va prestar la disposició de poder-la seguir-la guardant des de l'artista faller, i ben tapar, ben guardar i ben de tot, i quan van traure la falla estava perfecta, l'únic que la pluja que ens va afectar a tots, la tingueren bé o la tingueren mal, ens va afectar a tots, després de 18 mesos esperant les falles encara ens plou. És que... Nosaltres vam tindre, recordo una anècdota, tenim un sacabuts d'una peça gran, d'un contraremat, i clar, la madera, vulguis que no, pues encara que ja està tallada, està un poquetet viva, i s'unfla, i es revira, i els taulons es reviren, i ens va costar un poquetet entrar, fins que al final, com era tan finet i pesava molt, al final la vam entrar, després va tindre pues, en les pintures, d'estar tant de temps guardades en la humitat, pues sempre es fan bolsetes, les vam tallar, les vam obrir, les vam secar, les vam tornar... Bé, molt bé, no vam tindre, gràcies a Déu, nosaltres, gràcies a Déu, no vam tindre massa problemes. Pues heu tindre molta sort. En general, penseu que este any les falles de Gandia van a notar aquesta falta de recursos en el monument, me referís, és a dir, el que trauran al carrer, i ja no parlo de primera, parlo en general de totes les seccions, creieu que es notarà molt al carrer aquesta pandèmia? Així es plantegen dos aspectes que igual la gent de fora, inclús gent de la pròpia falla no coneix, i és la pujada dels materials dels artistes fallers, que és brutal. Jo l'altre dia parlant amb el meu artista faller, un pot d'espuma valia 2,70 i ara val 4,40. Aixina en el suro, aixina en la madera, aixina en tot. Vulguis o no, ja, independentment de l'economia, que jo ahir sí que tinc que dir, conforme ha fet Juanma, conforme va fer Blanca, sí que vam previndre els pagaments per al 2022, que tinguem una falla quasi igual de digna que la que vam plantar en setembre, vale? intentar ajustar per a poder tindre una bona falla, que no es notara. El problema serà les del 23, però anem a veure, les del 22 sí que tenen un poc més de gasolina que tenien, de fet, pues, la poca ajuda que ens van donar estatal, però era en pro de que poguérem anar avançant o projectant aquestes falles. Però sí que d'ací comentar que una de les coses que els fallers pròpiament igual diuen, ei, però si jo l'any passat, si esta falla val 10 i l'any passat valia 10, per què l'any passat tenia 15 ninots i en guany tinc 7? Perquè tot puja. Dic, pues perquè la falla... Però val... això és molt difícil d'explicar un faller. El doble. Sí, no, molt el difícil d'explicar un faller. Jo per això he aprofitat per dir-ho, perquè no és només que la falla va costar igual, però vas a tindre menys falla. Però no perquè el faller diga, l'artista faller diga jo vull guanyar més diners, que justament els artistes fallers són artistes i ho donen tot i més, per poder plantar lo màxim, i del tema de diners s'olviden prou. Jo això sempre també ho critique i dic, l'artista faller té que menjar i té que guanyar diners i té que fer dalt, no el podem apretar tant. Però per altra banda sí que és important i m'agradaria que tot el món ho sapiera, i el que escolte i que vega el programa, de que els costos dels materials són terribles, i pese a que les falles puguen fer el mateix esforç econòmic, aquest esforç econòmic no pot redundar-se en el doble de suro, perquè el doble de suro estem pagant el mateix, però costa el doble. Entonces al final tindrem les falles més reduïdes. A més d'això que estàs dient, per a recolzar encara més això, les falles, encara que no obrirem el casal, tenim una sèrie de costes fijos que només es pot llevar ningú. Claro. O sea, encara que estigui el casal tancat. Què passa? Jo tenia vi que en març del 2020 i ara se m'ha fet ruïn. Pues no és que tinguera un camión, però pues són dos botelles de vi, cinc botelles, tres caixes que tinc que tirar. Clar, i al final,
que si la llum, que si la hipoteca, que si la contribució, que si reparar això, per desgràcia me va caure l'aire condicionat de la placa de gas, aguantaven el fil per una humitat que vaig tindre, pues bueno, tot això n'hi ha que anar, són costos indirectes que no són pròpiament dits del monument faller, però que si el faller no haguera contribuït continuant pagant la seva quota, és que si el faller no ve a la falla no li pots donar la loteria, tens que anar a buscar-lo per a que la venga, no li pots dir mira, recorda-te que la publicitat del teu veí me la tens que... Totes aquestes cosetes al final fan que tinguis que multiplicar-te i fer moltíssima més feina de la que fas per a poder arribar al mateix lloc, perquè no tens les mateixes possibilitats d'arribar que antes. Donar el missatge als fallers que ara mateix estan veient, no? És que tornen, que treballen, que continuen col·laborant. N'hi ha que fer-ho agradable als fallers, que ja dic, el que li agrada fer cabalgata, pues que vinga, faci cabalgata, però com pagarà la quota se farà dos cerveses en el llar, pues del llar de la cervesa jo pagaré la llum del llar. I entonces aniré... gent, després si fas un sopar aniran. Exacte. Es tracta d'això, de tornar a apropar-los a nosaltres a treballar. Primera secció, la nova secció especial, lo podríem definir així, ja parlarem a veure com queda l'assumpte, jo vos deixis de la millor de les sorts. L'última pregunteta que vos demana que contesteu, i és estem en un lloc emblemàtic, este espai museístic del Museu Faller Gandia, què vos sembla? És un lloc envejable, faríeu algun canvi? L'explotaríeu més? Com ho vegeu? Una pregunta senzilleta. No, això donaria per un debat llarg i tendido. Sí. De moment ho deixa un poc en l'aire, però una opinió ràpida. No, l'espai ha sigut una enveja per a tota la comunitat valenciana. Òbviament, quan es va fer una idea, en principi tots estaven d'acord, i el pas dels temps evoluciona els canvis i ja està. Al final el que tenim que fer és mantindre-ho, millorar-ho i dins de lo que cap, de les nostres possibilitats, optimitzar-ho i que siga de l'ús de tots els fallers. Mm-hmm. Aprofitar-lo i... Sí, és que n'hi hauria, no? És que som l'enveja de moltes ciutats, jo he parlat de moltes ciutats de la comunitat i som l'enveja en quant al museu, perquè enyorarien tindre un museu com nosaltres, tindre un local com el de nosaltres per a... Una casa de tots. Sí, un puesto d'estos i l'enyorarien. Clar, la pandèmia també influït en que tot això pues, un poc anar un poc perquè no podies vindre, no podies reunir-te, no podies fer reunions. No. Clar, i tornem a lo mateix del llarg. Està passant el mateix. Anem disgregant-nos, anem separant-nos de lo que seria pues, algo preciós. Sí. Tornarem a parlar en els presidents de primera, en vosaltres, perquè n'hi ha molta xitxa i que parlar. Gràcies als quatre per haver vingut a este casal. Ha sigut un plaer. Tornarem, que tingueu molta sort, molt bones falles. Gràcies. I a per els primers premis i a lluitar per lo que siga, sobretot per estar tindre salut i estar un any darrere un altre al capdavant de les falles de Gandia. Gràcies a vosaltres per haver estat ahí i nosaltres tornarem el proper divendres amb els presidents i membres de la secció segona, també són protagonistes, també volem saber i esbrinar més coses sobre ells i tornarem així al casal de Telesafor. Així que fins divendres, molt bona nit a tots, adeu. Compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin ha patrocinado el Casal.